manera prèvia a la ratificació de l'urgència. La senyora Laia Estrada té la paraula. Gràcies, alcalde. Avui vostès pretenen que aprovem definitivament aquest projecte bàsic d'organització de l'Anya Mediterrània, els Jocs Mediterranis 2017. Saben perfectament quina és la postura de la CUP, no ens hem mogut. I bé, si l'aprovació inicial es votava coincidint amb la primera renúncia empresarial per construir el Palau d'Esports, l'aprovació definitiva es vota coincidint amb una segona renúncia que ha obligat a la Generalitat a proposar deixar sense efecte l'adjudicació del Palau d'Esports als Jocs i iniciar un nou procés per trobar una solució per tirar endavant l'execució d'aquest equipament. Hi ha hagut reunions, no sabem el contingut d'aquestes reunions, però vostès ens demanen que votem l'urgència i que votem aquesta aprovació definitiva del projecte d'organització de l'Anya Mediterrània. Per si això fos poc, una de les persones que havia estat al capdavant del seu projecte estrella en el seu inici, el que va ser president executiu de la candidatura 2017 i que fins i tot va fer un pelegrinatge de 100 quilòmetres fins al santuari de la Verge de Montserrat, per tal que Tarragona fos seu olímpica, fos seu organitzadora dels Jocs Mediterranis, el senyor Mario Rigau, tot just fa una setmana afirmava en relació als Jocs que les coses sortirien malament o molt malament. Vostès, consellers, conselleres del PSC, s'han entestat en tirar endavant aquest projecte que nosaltres considerem que és un projecte desastrós i ho fan amb la inestimable ajuda dels seus socis de govern, i sembla que part de l'oposició hagi renunciat a la seva capacitat per tal d'intentar frenar, com a mínim, aquest malbaratament de recursos públics i sembla que s'hagin oblidat d'allò que deien en campanya electoral. I es parla d'actuar amb responsabilitat, però per nosaltres no hi ha res més irresponsable que tirar endavant un projecte que s'ha condemnat al fracàs i que l'únic llegat del qual serà un nou endeutament que hipotecarà les arques públiques a canvi de no sabem què. La darrera vegada que vam estar en aquest saló de plens, el senyor Fernández valorava el suport popular d'una proposta relacionada amb el preu dels pàrquings de la ciutat que proposava Convergència i Unió, i feia aquesta valoració del suport popular en base al nombre de vots obtinguts per les formacions polítiques que havien defensat aquesta proposta en campanya electoral. I nosaltres ens preguntem si aquest argument només serveix pel preu dels pàrquings, és a dir, aquest argument no serveix per valorar el suport que tenen els Jocs Mediterranis. És que interessa obviar que si fem el recompte de vots aconseguits per totes les formacions que qüestionàvem la viabilitat de tirar endavant aquests Jocs Mediterranis, resulta que superàvem en nombre el que havien obtingut les úniques dues formacions que en el seu dia en campanya electoral donaven suport als Jocs Mediterranis, que eren només el Partit Popular i el Partit Socialista, és a dir, quan valorem el suport popular només serveix per algunes propostes i no per unes altres. A hores d'ara, senyors, els Jocs Mediterranis són una gran presa de pèl, però és que el problema és que no és una cosa nova. El senyor Rigau també afirmava en l'entrevista de la setmana passada que quan van fer el dossier de la candidatura ho van fer, i cito textualment, pensant que tot aquell gran projecte s'hauria de canviar, que no es podria realitzar, que estava fet per guanyar, per aconseguir ser seu dels Jocs 2017, però que després s'havia de modificar, i afegia que s'ha confiat tot a la improvisació, a la inspiració de les persones que es van posar al capdavant de tot això, amb la qual cosa nosaltres hi coincidim des de la CUP, però és que a més hi afegim que s'ha confiat tot a la providència i a la fe que les coses sortiran bé. Però és que amb els diners públics no podem jugar, no podem confiar en la improvisació i molt menys amb els actes de fe. Mirin, avui en dia no sabem quants llocs de feina generaran, quines infraestructures quedaran després de l'esdeveniment esportiu, quina repercussió econòmica tindrà per la ciutat, i alhora desconeixem d'on sortiran els diners que havien de provenir dels patrocinis privats, que encara no s'han recaptat, que no es recaptaran, i el que veiem és que vostès ens venen fum bàsicament d'un projecte que s'ensorra. I insistim, es tracta d'una gran presa de pèl, que vostès ja sabien des de fa temps. Vostès sabien, per exemple, que l'Estat espanyol no finançaria aquest esdeveniment esportiu, i ho sabien des del passat 18 de setembre del 2012, quan el senyor Miguel Cardenal ja va dir al Senat que la possibilitat que el govern de Madrid financés competicions internacionals previstes a l'Estat espanyol pels propers anys era molt escassa. Però vostès, el mes de setembre passat, quan el senyor Cardenal afirmava que Madrid no estava al cas del projecte des de feia 2 anys, vostès amagaven el cap sota l'ala, en lloc de donar la cara, i teatralitzaven una gran indignació, un gran desconcert pels diners que no arribaven de Madrid i que vostès ja sabien que no anaven a arribar a Madrid. I en canvi, a la Generalitat, vostès li exigeixen que faci una inversió de 12 milions d'euros, gran part dels quals anirà a part de la construcció del Palau d'Esports i que la resta es destinarà a la construcció del pavelló Sant Jordi. I bé, si comencem per aquest segon, veiem que es tracta d'un pavelló que un cop acabats els Jocs
diuen que es transformarà en un complex poliesportiu de primer nivell, amb equipaments per totes les edats, però no sabem si per totes les butxaques. No sabem si el conjunt de la població tarragonina podrà beneficiar-se d'aquest equipament perquè dependrà dels preus. I només sabem del cert que podrà fer-ho l'alumnat de la URB, però en un moment en el que els fills i filles de la classe treballadora estan siguent expulsades de les universitats justament per la imposició del model 3+2, que hem discutit diverses vegades en aquest plenari. I bé, per nosaltres, on vostès viuen les virtuts de la col·laboració públic-privada, nosaltres el que veiem és el xollo de la col·laboració públic-privada. La part pública posa els diners i la part privada explota l'equipament. I si parlem del Palau d'Esports, la situació actual doncs, no pot ser més dramàtica. Després que la segona empresa hagi renunciat a desenvolupar les obres per una suposada inviabilitat econòmica, ens enfrontem a la possibilitat que ara toqui incrementar el pressupost destinat a aquest equipament. I vostès es renten les mans, fan la pataleta, tornen a teatralitzar una gran indignació i cobreixen la vergonya d'estar fent el ridícul amb una actitud bàsicament de victimisme. Mirin, nosaltres els demanem que no tinguin pilotes fora, que tot plegat forma part d'aquesta gran improvisació amb la que treballa la Fundació Tarragona 2017, i els demanem que si volen que votem una urgència, en tot cas siguin conscients que el que és urgent de veritat és replantejar tot aquest projecte, perquè malgrat que vostès els hi facin molta il·lusió, el que no podem fer és jugar amb els diners públics de la ciutadania. Per tant, votarem que no a l'urgència. Punt 2.1, que és aprovar definitivament el projecte bàsic d'urbanització de l'anella mediterrània dels Jocs del Mediterrani 2017 i resolució de les al·legacions presentades. En fase de debat, vol intervenir algú? La senyora Laia Estrada té la paraula. Bé, gràcies, alcalde. Avui tenim una nova oportunitat per redreçar aquest despropòsit. Nosaltres manifestem que l'obstinació en tirar endavant un projecte que fa aigua es posa de manifest que vostès prioritzen els interessos del partit per davant dels interessos de la ciutadania. Pensem que hi ha hagut diverses ocasions que haurien possibilitat fer marxa enrere o donar-li una sortida digna en aquests jocs i que s'ha desaprofitat. Van desaprofitar l'oportunitat que els oferia la nova composició de l'Ajuntament. Van desaprofitar l'oportunitat que els van proporcionar des de la CUP i Esquerra quan els van suggerir que posessin en mans de la ciutadania la decisió de tirar o no endavant a aquests jocs mediterranis. I ara entenem que es presenta una nova oportunitat doncs, per acceptar la crua realitat, que s'han acabat les vaques grasses, que hi ha prioritats clares a la ciutat i que no passen per construir nous equipaments esportius. I això és el que nosaltres plantegem. Nosaltres el que els demanem és que renunciïn a tirar endavant aquests jocs mediterranis o que com a mínim renunciïn a hipotecar amb un nou deute a la ciutadania i per tant que facin l'esdeveniment amb el que ja tenim a la ciutat. Avui en dia considerem que és del tot absurd que la principal inversió que fa la Generalitat a la nostra ciutat sigui per construir un palau d'esports. Pensem que aquesta no és en cap cas la necessitat prioritària que tenim a casa nostra i pensem que cal que fem servir aquests diners per a aquelles coses que realment són importants. És a dir, per acabar amb els barracons que tenim a la nostra ciutat, per rehabilitar totes les infraestructures educatives, per millorar el nostre hospital públic Joan 23, per dignificar els diferents barris que tenim a la ciutat. Aquestes són les qüestions que veritablement pensem que són prioritaris i que es podrien, doncs, bueno, aquests diners es podrien destinar a totes aquestes qüestions. Que la Generalitat de Catalunya, governada per Junts pel Sí en ple procés d'independència, avali una competició internacional en la que les seleccions catalanes no hi podran participar, per nosaltres és una contradicció en tota regla. Ara bé, que la principal reclamació que li fem des de Tarragona a la Generalitat sigui que destini 12 milions d'euros per construir dos pavellons esportius, més el sobrecost derivat de fer una nova licitació, per nosaltres això és una obscenitat. Per tot plegat, nosaltres no votarem a favor del projecte d'urbanització de l'anella mediterrània, que pensem que hauria de ser bàsicament un projecte més auster de zona verda que quedés als barris de Camp Clar i de Bonavista i que pensem que hauria d'incorporar les al·legacions que la FAB s'ha molestat en redactar i que estan relacionades sobretot amb la importància d'incorporar vegetació autòctona i plantes que no siguin xeròfites, que no requereixin un elevat consum d'aigua per la situació climàtica que tenim. I bé, nosaltres no ens estendrem, els hi volem recordar, com ja vam dir en l'anterior plenari urgent, que la CUP estem d'acord amb treballar per crear llocs de treball, amb treballar per cohesionar la ciutat i ens trobarem al seu costat per aconseguir-ho. Però, francament, estem del tot convençudes que per assolir aquests objectius no cal fer uns jocs mediterranis que fan aigües amb un mar d'incerteses.
La creació d'ocupació, ho hem dit moltes vegades, no la podem fer generant llocs de treball estables i dignes en tasques que són veritablement necessàries a la ciutat, millores urbanístiques i rehabilitacions d'edificis i espais públics, salvaguardant el medi ambient, tenint cura dels espais naturals o avançant amb la sobirania alimentària i energètica, socialitzant les tasques de cura, proporcionant més llars d'infants a la ciutat, proporcionant més centres de dia, proporcionant més residències per la gent gran. Són exemples, són uns pocs exemples que podríem permetre generar ocupació via cooperatives, via municipalitzacions, via l'aposta per l'economia social i solidària, i en quant a la cohesió de la ciutat, doncs ho podem fer amb un replantejament del que és la política urbanística, que no respongui a interessos mercantils, que consisteixi en millorar doncs, la política de mobilitat, o apostant de manera valenta per una política cultural integradora i popular. D'aquesta manera podem cohesionar la ciutat. Vostès van fer una carta pública on manifestaven que esperaven que s'actués amb el màxim rigor i eficàcia pel bé del prestigi de la ciutat, el territori i el país. Nosaltres hi estem totalment d'acord, però per nosaltres això es materialitza tocant de peus a terra, afrontant la situació real que tenim i que evidencia dia a dia que els jocs no s'han de fer i que si es fan, no es poden fer endeutant novament a la població per construir equipaments que no direm que no necessitem, però sí que no són a prioritat. I en aquesta carta vostès també ens emplaçaven a totes les forces polítiques del consistori a actuar amb la màxima lleialtat institucional en benefici de la imatge de la ciutat, i nosaltres els diem que nosaltres en tot cas actuarem amb lleialtat al poble, amb independència de si ens van votar o no, senyor Fernández, que ens ho deia a l'anterior plenari urgent. Nosaltres seguim sense tenir la diagnosi de la ciutat, una diagnosi que es va dir que es faria en aquesta legislatura, però és evident que les principals necessitats de les classes populars tarragonines no es solucionen amb aquests jocs mediterranis, i les classes populars no vivim només a Can Clar o a Bonavista o als barris de Ponent. Les classes populars som el conjunt de la població que no tenim en les nostres mans la propietat dels mitjans de producció. Les classes populars som la gent que no es lucrem amb l'explotació d'altres persones. Les classes populars som la gent que no extraiem un benefici de l'especulació financera. Les classes populars som la gran majoria de la població, i les nostres necessitats fonamentals, que són habitatge digne, treball estable, un accés a una sanitat i a una educació dignes i de qualitat i universal, ni estan garantides ni estan fomentades amb aquests jocs mediterranis. Per tot plegat, insistim un cop més, renunciïn a tirar-los endavant, i si els tiren endavant no ens hipotequin i no ens condemnin a més polítiques deutocràtiques i austericides. Gràcies.